Abans d'enllestir el 2014, Cardedeu tindrà una cobertura de fibra òptica del 55%. La multiplicació per cent de la velocitat de connexió i l'accés a la televisió digital d'alta definició són alguns dels efectes d'aquesta nova xarxa que extén la seva implantació. Ben aviat tothom tindrà aquest tipus d'accés a tot arreu. Així és com ho explicava el doctor en informàtica Xavier Vilajosana, promotor de tecnologia sense fils, en la darrera sessió del talent local de Cardedeu. Tenir fibra òptica a casa vol dir que el teu accés encara és més curt, és a dir, no tens un tros de coure que arriba fins a la centraleta aquí al carrer Dolors Graners i surt després per fibra òptica, sinó que tu ja des de casa ja surts amb fibra òptica. Per tant, jo crec que en uns anys a tot arreu hi haurà fibra òptica. La fibra òptica, però, neix amb l'obsolència planificada. Bueno, neix obsolet perquè potser la tecnologia que t'estan instal·lant, perquè dintre de la fibra òptica hi haurà 1.000 evolucions tecnològiques. I potser ara aquí et comencen amb una tecnologia que t'està donant 50 megas, però potser te'n podrien donar 300 només sortir. El que passa que això és l'obsolència planificada, no? Ells saben què t'han de donar i quan et donaran el següent i t'augmentaran el contracte. Això és la primera pantalla que vam fer del sistema d'aparcament FastPark.